Avui vos presentem l'obra que podrà difondre i que serà la imatge de la mostra de teatre del 2018. Obra de Juan I. Ruz, que avui ens acompanya així i que crec que ha sabut reflectir molt bé el que és la mostra. Al cap i a la fi és una imatge molt potent i molt bona que ara en Miquel ens parlarà també des de quan i per a on passarà fins a que sigui la imatge de la mostra. Estem ara en preprocés de selecció ja de les propostes que ens han arribat, que per cert ens han arribat 400 i pico llarg. Estem plen treball de començar a triar les que més es poden interessar i al mateix temps estem anant seguint el calendari anual de reunions. En realitat jo del cartell tinc poca cosa que dir, perquè l'única instrucció que donem sempre a qui ens el fa és fes el que vulguis. I quan ho ha fet, i com mos sol passar la veritat últimament, ens ha encantat el treball. Jo he apostat per una imatge d'una fotografia d'una actriu alcoyana que és molt expressiva, com es pot veure, i transmet l'emoció i la sorpresa que es du la mostra cada any. La tipografia que he utilitzat pues, és geomètrica i molt clara per a que predomine el gest de l'actriu. Després li he donat un poc de fantasia fent-li el dibuix de la maleta que representa els diferents espectacles que van a vindre. Gilberto, la veritat és que fa una feina estupenda i ho té difícil a l'hora de maquetar totes les peces que tenen que fer per a internet i per clar, a les presentacions. Igual en alguna altra ve un altre gest d'ella, però clar, el cartell seria este. L'època de l'any, en certa manera, permet fer alguna cosa perquè espais escènics en els barris no n'hi ha. Hauria de ser coses de carrer. Estem mirant a incrementar la presència de la mostra en el carrer. Òbviament les coses poden anar per ell, però encara no podem avançar, és molt pront i encara estem en hivern fa molt de fred en el carrer.